El candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Rubí, Víctor Puig, ha presentat oficialment la seva candidatura aquest dimarts en un acte a la Biblioteca Municipal. Sota el lema Nou País, Nou Ajuntament, Puig promet un projecte de ciutat ambiciós, un consistori transparent i una ciutat compromesa amb el procés independentista. Hem de fer possible una sacsejada, liderar una nova època per fer que els 4 anys que venen posem les bases d'una transformació que posi aquesta ciutat al dia i que posi aquesta ciutat al mapa, perquè no som on podríem ser i hem de poder ser allà quan hem de ser. Us necessitem perquè tenim una oportunitat històrica, una oportunitat històrica com a país que no desaprofitarem, i hem d'aprofitar també aquesta oportunitat com a ciutat per canviar-la. Que d'aquí 80 dies puguem dir que hem guanyat un nou ajuntament per un nou Rubí. Que d'aquí 80 dies puguem dir que hem guanyat. La victòria serà vostra. Visca Rubí i visca Catalunya. L'acte ha comptat amb la presència com a convidada de la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté, que, al igual que Jordi Rossell, candidat de CiU a Cornellà i l'encarregat de presentar l'acte, ha lloat la candidatura de Víctor Puig. Jo havia sentit parlar del Víctor, del JMC, però el vaig conèixer i el vaig identificar a través de les xarxes socials, que ell és molt actiu, com sabeu, i em va agradar moltíssim i em va il·lusionar, i vaig enviar un missatge privat perquè vaig veure que estava organitzant una sèrie de debats, un dels quals era sobre el benestar. I vaig pensar, mira que bé, mira quin candidat, mira quina persona, en aquest sentit ens identifiquem, perquè busca la dimensió social en les dificultats, en la crisi econòmica. I una dada que jo crec que és totalment objectiva. Ara fa 48 hores teníem el Congrés de la Joventut, de la Joventut de Convergència. El Víctor va sortir com la persona més estimada per la joventut, no només per tal com és per la seva entrega, sinó també per la feina feta. I això és un valor molt important, i que avui Rubí ho tingui, que ja tingui un candidat com en Víctor, és de molt, molt, molt desitjat. El candidat de CiU a la ciutat ha carregat contra la gestió de l'actual equip de govern. Ha recordat que l'Ajuntament de Rubí va ser un dels pocs consistoris catalans que no van donar suport al 9N i que els seus índexs de transparència han caigut aquest any. Puig assegura que treballarà per canviar una ciutat on, segons assegura, un de cada dos joves es vol marxar.